75 del 2 d'abril, reguladora de les bases... Nova protesta contra la reforma de les administracions locals, un projecte de llei impulsat pel govern central. Avui sindicats i món local han mostrat el seu rebuig a aquesta normativa i ho han fet amb concentracions a les portes de molts ajuntaments catalans, entre ells Terrassa. Un projecte de llei que asseguren suprimirà serveis públics i afectarà milers de treballadors. Bona nit. Amb aquesta imatge comencem l'informatiu d'avui dijous. Una jornada que també ens ha deixat altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Miguel Mudarra és el nou director de l'ETSEIAT. Pren el relleu a Eulàlia Grífol, que ha estat al capdavant del centre durant els darrers 6 anys. L'Ajuntament destina més de 40.000 euros en beques i subvencions a diferents projectes educatius a la ciutat. Es tracta d'una quantitat similar a la del curs de l'any passat. El Social intensifica aquest Nadal la seva campanya per a la recuperació de l'antic Teatre Regina. L'entitat impulsa diverses possibilitats de mecenatge per reformar l'emblemàtica sala. I als esports coneixerem els motius que han portat a les nedadores Laura Roca i Cristina Rey a tornar a la competició després d'uns anys d'inactivitat. Les exolímpiques del Club Natació Terrassa competeixen aquesta temporada en l'equip màster i no els està anant gens malament a les primeres proves a les que han participat. En uns minuts coneixerem també quins són els seus propers reptes. També parlarem de la Marató de TV3. Són moltes les iniciatives esportives que s'organitzen a la ciutat aquest diumenge en benefici de les persones que pateixen malalties neurodegeneratives. I el futbol també serà protagonista amb el valuós empat aconseguit ahir pel JAVAC davant el Nàstic de Tarragona. Avui mateix s'han fet concentracions a molts ajuntaments catalans. Una protesta contra la nova llei d'administracions locals impulsada pel govern central. A Terrassa, més d'un centenar de persones s'han reunit per rebutjar la reforma que prepara el govern central. Evidenciar el rebuig a l'anomenada Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Aquest és l'objectiu de la concentració que s'ha fet aquest dijous al migdia davant l'Ajuntament de Terrassa i molts altres consistoris de Catalunya. Més d'un centenar de persones hi ha assistit. Els sindicats, Comissions Obreres i la UGT, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya convoquen aquestes concentracions simultànies contra la reforma de l'administració local. El projecte de llei comença els tràmits d'aprovació la propera setmana a Madrid. El govern central defensa la norma perquè significarà un estalvi econòmic. La Generalitat diu que és un intent de recentralització de l'Estat perquè envaeix competències, suprimirà serveis públics i afectarà les condicions laborals de milers de treballadors. Comissions Obreres destaca dos motius per oposar-s'hi. El motivo más claro es la privatización de servicios públicos. Lo que pretende el gobierno del PP con la privatización de servicios es que además ya sabemos que cuando un servicio pasa de público a privado pierde recursos y se encarece. La reforma de la administración local lo que quiere también es quitar competencias a la administración local y hacer más lejanos los servicios al ciudadano. Els convocants han fet una crida a tots els alcaldes i alcaldesses, grups municipals, organitzacions sindicals, empleats públics, entitats i col·lectius implicats en la gestió i prestació de serveis municipals a participar-hi. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha donat suport a la concentració per reclamar la retirada del projecte de llei. Maruja Rambla, presidenta de la Fundació ALBA, ha llegit el manifest en representació del tercer sector. Canviem de tema i els parlem ara de Miguel Mudarra. Es tracta del nou director de l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica al campus de la UPC a Terrassa. Mudarra ha parlat amb Canal Terrassa Vallès dels reptes que afrontarà al capdavant de l'escola. Miguel Mudarra és el nou director de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa.
Aquest doctor en Ciències Físiques per la Universitat Politécnica de Catalunya pren el relleu a Eulàlia Grifull, que ha estat al capdavant del centre durant els darrers 6 anys. Un dels primers reptes que assumirà després de l'etapa d'adaptació al nou marc de l'Espai Europeu d'Educació Superior serà enfortir les titulacions. Se trata de acreditar y consolidar la oferta. Y entonces, digamos, entre los proyectos que nos planteamos es hacer aparecer toda la actividad de investigación que se está haciendo en el campus, pues que los estudiantes se puedan beneficiar más directamente de ellos, ¿no? Que los grupos de recerca pues tengan presencia, más presencia, ya la tienen, ¿no? Pero más presencia dentro de las actividades académicas normales del centro. El nou director de l'ETSEIAT assumeix amb il·lusió aquesta nova etapa i considera que, malgrat la disminució del pressupost, es farà tota la feina necessària. Y ahora el cambio metodológico pues es la lucha del día a día. Es decir, si no llegamos hasta aquí, pues el año siguiente, con ilusión, empuje y continuando trabajando y con, digamos, gestionando bien los recursos, pues irán haciendo las adaptaciones metodológicas hasta que, digamos, se lleguen los planteamientos originales. Pero digamos que la idea es... Sí, ha habido restricciones, pero el compromiso de calidad se ha seguido manteniendo. Una mostra d'aquesta qualitat és el manteniment de la demanda dels estudis d'enginyeria industrial i aeronàutica i la sortida laboral que tenen, això sí, a l'estranger. Que nos va el talento. Es decir, eso es una sangría, es verdad. Es decir, es una inversión muy fuerte y estamos perdiendo talento. Es decir, pero bueno, esta gente probablemente sea la que luego nos ayuda a remontar. Alguno volverá. Yo estoy seguro que llegarán a ocupar posiciones de decisión en empresas importantes y es probable que se acuerden de nosotros y vuelvan y sean los que nos ayuden a remontar como país. Es decir, esto no lo... No, de hecho, ya se empieza a notar feedback. Miguel Mudarra ha estat elegit per una àmplia majoria de la comunitat universitària en les eleccions que van tenir lloc el passat 27 de novembre. El seu equip de direcció està format per 8 professors. No deixem la UPC. Nova promoció a la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. Aquest dimecres, 61 estudiants s'han rebut el seu diploma. Entre ells, la primera promoció que ha cursat aquest grau amb els nous plans d'estudi europeus. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha graduat aquest dimecres 61 nous òptics de la Universitat Politécnica de Catalunya. D'aquest total, 26 són els primers professionals de la salut visual a Catalunya que han cursat el grau d'òptica i optometria amb els plans d'estudis que es va començar a impartir fa 4 anys, segons els criteris de l'Espai Europeu d'Educació Superior. A més, s'han graduat 16 professionals del màster universitari en optometria i ciències de la visió, 3 de la diplomatura extinta d'òptica en format presencial i 16 més de les mateixes característiques però en la modalitat semipresencial. L'acte de graduació ha estat presidit per la degana de la facultat, Esther Guaus, i ha comptat també amb la presència de Ramon Noguera, president de la Federació Espanyola d'Associacions del Sector Òptic, qui ha impartit la conferència Òptics Optometristes, d'on venim i on volem arribar. En l'actualitat, la facultat d'Òptica compta amb 500 estudiants. Cada any, aquest centre gradua prop d'un centenar de professionals. Durant els seus 35 anys d'existència, n'ha graduat 3.950. No deixem encara l'àmbit de l'ensenyament. I és que l'Ajuntament de Terrassa ha entregat diferents beques i subvencions educatives. El consistori ha destinat 40.000 euros a aquests ajuts, una quantitat similar a la del curs de l'any passat. L'Ajuntament reparteix més de 40.000 euros, una xifra similar a la de l'any passat, amb beques i subvencions a projectes educatius de la ciutat. Aquest dimecres a la tarda s'han entregat en un acte solemne a la sala de plens 22 ajuts de 700 euros cadascun a estudiants de quart d'ESO. També s'han atorgat 15 ajuts més de 950 euros cadascun a estudiants de segon de batxillerat. El Patronat Municipal d'Educació ha repartit 2 subvencions més de 1.400 euros perquè estudiants dels cicles formatius de grau mitjà i superior puguin fer pràctiques a l'estranger. També s'han lliurat 2 partides d'un valor total de 4.100 euros més per a projectes educatius que incentivin la recerca i la innovació pedagògica entre els professionals de l'ensenyament. L'acte ha estat presidit pel tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Manel Pérez, acompanyat pels portaveus i representants dels diferents grups municipals. El també regidor d'Ensenyament ha recordat el compromís de la ciutat amb la igualtat d'oportunitats en educació. Un dels missatges més clars del dia d'avui és la paraula compromís. I la paraula compromís per part de l'Ajuntament, per part de la ciutat cap a l'educació. La paraula compromís
cap als joves, cap a les joves, que són i que seran d'alguna manera el futur, i un futur ben format de la nostra ciutat. I la paraula compromís també en relació al que pensem que ha de ser, que són totes aquelles accions que han de treballar per compensar desigualtats o per la igualtat d'oportunitats, no? Les dues beques per a la recerca han estat per a l'Escola Bressol Coloraines per un projecte de difusió de les seves activitats i pel Col·legi Vedruna per la creació d'un marc inclusiu on compartir experiències educatives. La comissió ha seleccionat aquests projectes pel seu nivell de complexitat i la implicació de l'alumnat en cada proposta, també per la possibilitat d'exportar-los a d'altres centres educatius. Dels 39 reconeixements que han anat repartits per gairebé tots els centres de Terrassa, només 10 han estat per a nois. També destaquem que aquest dimecres s'ha reunit el patronat de la Fundació Escodi. A la trobada s'ha fet un repàs a l'activitat de l'Escola de Comerç a Terrassa, un centre especialitzat en el sector comercial amb més de 10 anys d'experiència. La reunió ha estat presidida per l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, vicepresident també del patronat. El balanç que s'ha presentat ha estat molt positiu, sobretot pel que fa als alumnes de l'escola. I és que, segons les dades que ha presentat l'Escodi al llarg d'aquesta reunió, fins al 80% dels titulats troben feina en menys de 6 mesos. I la majoria ho fan dins del sector comercial. I com sempre, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Donem la benvinguda doncs al nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, Òscar. I avui em sembla que comencem amb natació i amb dues esportistes del Club Natació Terrassa, que són pràcticament llegenda viva del club, perquè són de les poques que han tingut la sort de fer uns Jocs Olímpics i que tornen a la piscina. Sí, sí. Toni Codina, podem dir que va ser el precursor. Qui no recorda qui és Natàlia Mas, que també és una altra de les històriques del club, i evidentment les dues protagonistes del que ara parlarem. I és que han tastat l'alta competició i han participat, com deia l'Òscar, en uns Jocs Olímpics, el somni de qualsevol esportista d'elit. I després d'uns anys d'inactivitat han decidit tornar a competir, ara però en categoria màster. Estem parlant de Laura Roca i Cristina Rey. Les dues nedadores del Club Natació Terrassa ens expliquen quins són els motius que els han portat a tornar a l'aigua. Després d'Antoni Codina i Natàlia Mas, dues llegendes de la Natació Terrassa i els primers esportistes del club en participar en uns Jocs Olímpics, la natació agarenca no s'entendria sense les figures de Cristina Rey i de Laura Roca. Les dues nedadores, exolímpiques a l'igual que els seus predecessors, han decidit aquesta temporada tornar a competir. Ho fan en la categoria màster. I no els està anant gens malament, perquè ja han sumat alguns rècords de Catalunya i d'Espanya. Roca, olímpica a Sydney 2000 i a Atenes 2004, torna després de retirar-se fa 5 anys. Amb 33 anys i després de dues maternitats, necessitava tastar de nou la competició. Tenia la inquietud de tornar-me a sentir en forma. Era una sensació que suposo que després dels dos embarassos et quedes tou muscularment, una mica xof, et comença a fer mal tot. I deia, ostres, necessito una mica sentir-me en forma, tornar a sentir aquella sensació abans de la competició de dir estic bé, encara que sigui d'una altra manera. I em van començar a animar perquè no t'apuntes als màsters, perquè no ho proves, i vaig dir, ai, vols dir, no ho sé. No sé si m'enganxarà. Vaig dir, mira, jo començo venint a entrenar i a veure què tal. I sí, mica en mica vaig anar-me sentint bé, allò que al principi et costa molt, perquè la natació és poc agraïda. I vaig patir al principi, però després em vaig anar adaptant i vaig dir, bueno, doncs vinga, provo a competir. He superat un repte que jo mateixa m'havia plantejat, no? El cas de Rey, olímpica a Barcelona 92, és encara més peculiar. La seva etapa a l'elit de la natació va ser molt curta, ja que amb 20 anys va decidir retirar-se, cansada de la pressió de l'alta competició. Motius familiars, però també la mateixa Laura Roca, amb qui l'uneix una bona amistat, han estat decisius per tornar a l'aigua amb 37 anys. El fet de portar-la cada dia, amb ella i el meu fill també, perquè també ha començat, a disposar d'una horeta per poder nedar i tornar a agafar el ritmet aquest de l'aigua. Doncs, bueno, sí que és veritat que va ser la Laura qui em va dir, ostres, doncs ja que comences a nedar, et podries afegir al grup de màsters, total, ja que nedes, és un mes a més.
Bueno, sempre et fa gràcia el tornar a la competició perquè, bueno, ja ho has fet abans, per què no ara? Amb una altra pressió, amb un altre ambient. Són moments ara de disfrutar, de dir, ostres, però mira, ja he fet rècord de Catalunya, potser la següent serà rècord d'Espanya. Aquest dissabte, totes dues participaran en el 8è Gran Premi Antoni Marrugat, que organitza el Club Natació Badia. Els seus objectius, evidentment, batre noves marques per arribar en forma al Campionat d'Espanya Màster que se celebrarà al febrer a Palma de Mallorca. Del que passi en aquesta competició, pot haver-hi el premi de viatjar al Campionat del Món, al Canadà, aquest estiu. No deixem el Club Natació Terrassa perquè l'entitat organitzarà aquest diumenge diferents iniciatives en benefici de la Marató de TV3. Una de les més destacades serà la que tira endavant conjuntament amb l'associació Parkinson Ara. Diumenge, coincidint amb la Marató de TV3, Terrassa acollirà diferents activitats esportives en suport a aquesta iniciativa solidària, que aquest any està dedicada a les malalties neurodegeneratives. El Club Natació Terrassa i l'associació Parkinson Ara n'organitzaran una de bastant espectacular. El pintor agarenc Alfons Cruz, tot un especialista en plasmar la seva obra sota l'aigua, se submergirà a la piscina de 50 metres per pintar el quadre El tremoló sota l'aigua. Un cop finalitzada l'obra, se subhastarà entre els assistents uns beneficis que aniran destinats a la Marató. Per nosaltres, la veritat és que és un orgull i satisfacció poder col·laborar en un acte com aquests. Som una entitat amb molts socis, amb una ciutat, amb una capacitat associativa molt gran i, a més, un acte a desenvolupar en un entorn aquàtic, doncs, per nosaltres ens fa il·lusió. I el pintar sota l'aigua ens va semblar que era un element molt exemplaritzador de la dificultat que tenen determinats malalts de Parkinson, òbviament ja en unes fases avançades, precisament pel traç, no? per la dificultat que poden arribar a tenir en el traç. L'acte començarà a les 12 del migdia i es podrà seguir l'evolució del quadre a través del videomarcador del club. Qui vulgui podrà submergir-se a una immersió que tindrà un cost de 5 euros si és de curta durada i adreçada a qui ho provi per primer cop, o de 10 euros on es podrà estar al costat del pintor i fer-se una foto subaquàtica. Tots aquests diners també aniran per la Marató. Durant les dues hores que duri l'acte s'han previst diferents actuacions i participarà la coral agarenca Tons i Sons, que s'ha fet popular amb la seva participació al programa de TV3 Oh Happy Day, la coral Micto Igualada i una exhibició de ball a càrrec de dues parelles de l'estudi Impuls Dansa, amb la participació d'una noia amb síndrome de Down i una altra en cadira de rodes. I en futbol, ahir es va jugar un partit de la divisió d'honor juvenil i que va ser suspès en el seu dia per la pluja entre el Nàstic de Tarragona i el Jabac. El conjunt agarenc va aconseguir un valuós empat a 3, equilibrant el marcador quan jugava amb només 10 homes. La Unió de Futbol Base Jabac i Terrassa ha aconseguit aquest dimecres a la tarda sumar un punt molt valuós al camp del Nàstic de Tarragona després d'empatar a 3. El partit, corresponent a la jornada 11, es va suspendre en el seu dia per la pluja. El davanter local Ivan, 5 minuts abans del descans, ha neutralitzat el gol matiner de Roger als 6 minuts de la primera meitat. En el segon temps, els tarragonins, quarts a la classificació, han buscat amb insistència la porteria de David. Fins i tot han estavellat una pilota al travesser. Però els d'Oliver Vallabriga s'han sabut defensar bé i fins i tot han disposat d'ocasions per avançar-se de nou en el marcador. Però han estat els locals els que han aconseguit el 2-1 en el minut 65 en una gran acció personal de Sori. 4 minuts més tard, el partit s'ha posat encara més coll amunt per al Java quan Johnny ha estat expulsat en una estira i arronsa amb Figo. Era la segona targeta groga per al capità del conjunt agrenc. D'aquesta acció ha nascut la jugada del tercer gol del Nàstic, obra de Cala. Amb un marcador de 3-1 i jugant en inferioritat numèrica, els jugadors del Jàbac no s'han enfonsat anímicament. Han tancat el seu rival a la seva àrea i han anat decididament a sumar un punt. En el minut 87, l'àrbitre ha assenyalat un lliure indirecte en l'àrea local, que Albert no ha desaprofitat per retallar distàncies. I quan ja passaven 2 minuts del temps reglamentari, Xavi feia l'empat a 3 definitiu. Amb aquest punt, el Jàbac puja fins a la 8a posició amb 19 punts, allunyant-se 6 dels llocs de descens. Diumenge visitarà precisament l'últim classificat, el Menorca. El Museu Tèxtil de Terrassa ha recuperat unes peces de roba del segle XIV. Es tracta de la indumentària civil més antiga que es conserva a Catalunya, una feina de restauració que s'ha allargat durant 3 anys.
El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa ha tornat a Agramunt les peces de roba del segle XIV que ha estat restaurant durant 3 anys. Es tracta de la indumentària civil més antiga conservada a Catalunya i que es va trobar l'any 1996 en un doble enterrament, un home i una dona, al campanar de l'església de Santa Maria d'Agramunt. Són una gonella, una lligadura, una calça, una còfia i un mantell, tot fet de lli. La Generalitat va encarregar la restauració d'aquestes peces que van arribar en molt mal estat a Terrassa. El primer a fer va ser netejar i desinfectar i després desxifrar què era cada indumentària. Dins del que és el sarcòfag hi havia calç, amb la qual hi havia molts pedres de calç enganxades als teixits, molt ressecs, amb molta degradació orgànica, molts brutícia, des de restes orgàniques fins a insectes, fins a calç, fins a bols, fins a de tot. Clar, eren teixits molt replegats, molt endurits i que eren com una bola. I llavors el problema va ser el redescobriment de la forma, a través de tractaments d'humidificació, de neteges per immersió, que anàvem obrint el que eren els plecs d'aquestes boles de roba. No? Un cop està net, com si diguéssim, està pla, ja sabem més o menys la forma que té, passem al tractament de consolidació i fixació. En aquest cas es col·loquen uns suports, uns teixits per sota de l'original i es fixen en uns punts concrets de restauració sobre l'original. Llavors, la peça original té com si diguéssim un folre que li dona un suport i una estabilitat física. Una de les claus per a la conservació dels vestits medievals d'Agramunt és el procés de momificació, al qual van ser sotmesos els cadàvers, poc habitual, en cossos amb indumentària civil. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa és l'únic centre públic a Catalunya que s'encarrega de restauracions de teixits. Una de les properes peces a restaurar és la capa del rei Pere II. Canviem de tema. El terrassenc Andreu Grau ha presentat la seva primera novel·la. Es tracta de Les desventures d'Arquímedes Cadavall, la història d'un jove a la recerca del seu pare amb Terrassa com a escenari principal. La llibreria Bacus ha acollit la presentació de la primera novel·la de l'escriptor terrassenc Andreu Grau. És Les desventures d'Arquímedes Cadavall, que ha publicat en l'editorial i que té Terrassa com a escenari principal. Explica la història d'un jove que s'ha quedat sense feina i decideix anar a la busca del seu pare, que viu sol, no sap cuidar-se i del qual fa temps que no en té notícia. Arquímedes, empès pel presentiment d'una desgràcia, el buscarà incansablement fins a descobrir que no coneix quina vida porta. Tot i el sabor marcadament terrassenc, l'autor no ha volgut fer una obra localista, sinó que la ciutat serveixi de taló de fons per explicar una història universal, la de la recerca d'un mateix. M'agradaria insistir en que m'agradaria convertir Terrassa en una cosa més universal que no pas local, local mal entès, perquè el local en realitat està bé, però no es tracta de que sigui una novel·la molt específicament terrassenca, vull dir, es tracta de que Terrassa és un paisatge on una persona, diguem-ne, es troba a si mateix. Grau, documentalista de la Universitat Autònoma de Barcelona, feia temps que escrivia relats fins que ha donat cos a aquesta novel·la de debut. Ja té en ment una altra història, aquesta vegada amb la crisi immobiliària com a rerefons. I els expliquem ara que el Social continua treballant per tal de recuperar l'antic Teatre Regina. L'entitat ha impulsat la campanya Posa el teu nom a una butaca, una original forma d'aconseguir recursos per reformar aquesta emblemàtica sala. El Social intensifica aquest Nadal la seva campanya per a la recuperació de l'antic Teatre Regina amb diverses possibilitats de mecenatge per a les obres de rehabilitació. Posa el teu nom a una butaca permet a canvi de portar 200 euros posar el nom a un dels 330 seients que hi haurà al nou teatre. Com més aportacions es facin, més grans són els avantatges que van des d'importants descomptes fins a l'ús del nou espai. Junts aconseguirem rehabilitar la sala d'actes de Regina. D'aquesta manera, el Social vol recuperar un espai emblemàtic per a les seves seccions. La massa social l'han de tenir a la casa, i que vinguin avui, i vinguin demà passat, i facin societat. Perquè una entitat, si no fa societat, si l'únic que es dedica és a ballar a Garrapinillo de Riba, a fer una obra de teatre no sé on, això no fa massa social. Nosaltres volem fer massa social. I per poder fer massa social i fer pinya entre totes les seccions i fer necessitem la sala Regina.
Les obres s'han dividit en 10 fases per un pressupost total que ronda el 1 milió d'euros. Per l'execució de la segona fase actual només falten uns 38.000. L'emblemàtica Sala Regina va començar la seva activitat teatral el 1891, aplegant totes les seccions de l'entitat que necessitaven d'un espai escènic. La sala ha estat cinema, bingo o sala de jocs, entre d'altres usos. L'entitat del carrer Fontvella decideix recuperar el teatre quan es tanca el socialet i les seccions han d'actuar fora de l'associació. Així decideixen rehabilitar el Teatre Regina i recuperar l'essència de l'entitat, la massa social. Jo, de gran, vull fer teatre a la Sala Regina. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb música. Aquest matí, 680 alumnes de primària de 9 escoles de la ciutat han participat a la trobada de Nadales. El Centre Cultural s'ha omplert de les seves veus en una cita ja tradicional, a Terrassa. Un concert que podran veure a Canal Terrassa Vallès al llarg d'aquestes festes i en diferents franges horàries. És tot. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.